tercer bloc que l'hem titulat Pactes postelectorals i governança, perquè a Torredembarra hem vist des de l'any 79 fins ara molts governs i aquests últims 4 anys hem tingut una majoria absoluta. Si torna a haver una majoria absoluta la cosa serà molt fàcil, però el més segur és que ens trobem la nit del 28 de maig amb uns resultats que ens puguin abocar a pactes postelectorals. Per tant, la pregunta que els hi faig és quin pacte postelectoral o pactes preferirien i si posen algunes línies vermelles amb algunes forces amb les quals no pactar-hi. La nostra prioritat a l'hora de pactar, primer, és veure el resultat, perquè evidentment ara no ens podem plantejar un pacte imaginari que no sabem quin resultat hi haurà. Evidentment, si tenim una majoria, doncs no cal, però si no la tenim, llavors ens hem d'anar a veure com ho fem. Però el principal objectiu és que allò que sigui bo per Torredembarra és el que farem. I el que es tracta també és que nosaltres, com a candidatura, podem donar la garantia de que els partits, si entren, que són intolerants, xenòfobs, etc., aquells, pel nostre compte, no entraran a govern, no governaran. Però és l'únic que tenim plantejat a priori, perquè tot dependrà del resultat final i després, amb les forces que haurem de parlar, parlarem i buscarem la millor solució per Torredembarra. Com tu molt bé has dit, hi ha un historial de pactes, com dirien, Frankenstein, que s'han acabat trencant d'una manera estrafalària i de la mateixa manera que el primer mandat que vam treballar amb el Partit Socialista i amb l'ABG ho vam fer amb l'objectiu de que el pacte fos estable perquè Torredembarra ho necessita, seguirem amb aquesta filosofia. Bé, nosaltres entenem, ho veiem molt diferent. El que creiem és que si som 9 ja tenim ja aval, no. Creiem que si tenim la possibilitat de posar les persones més preparades d'algunes llistes al front, per què no? O sigui, no ens limitarem a les nostres sigles, no ho vam fer l'altra vegada, oferim públicament a la nostra disposició entre el govern. Nosaltres creiem que va ser un error i ho seguim pensant, creiem que el seu equip acaba esgotat, molts d'ells marxen esgotats i tot hagués sigut més fàcil amb un pacte que anés més enllà de la pròpia necessitat. Per tant, el PSC no farà el pacte de la necessitat. El PSC farà un pacte amb qui estigui disposat a treballar per la torre, tenint en consideració dues qüestions superimportants. La primera, el programa, que pugui encabir el programa. Si una altra formació té un altre programa molt diferent, doncs serà difícil. I segon, les persones. Ens passem la vida dient que a les municipals votem a les persones. No, voto a la persona. I després, quan ens seiem a parlar dels pactes, o seuen, perquè el PSC de Torredembarra, des que estic jo, per almenys no ho ha fet mai, comencem a parlar de sigles. Sigles que són inútils d'alguna manera per executar propostes del municipi, i ho estem veient aquí. No hi ha un model de ciutat molt diferent. El que hi ha són maneres diferents de fer les coses. Maneres diferents de comunicar-se amb la gent, d'enfrontar alguns problemes i que potser amb aquells equilibris seran bons. Però no hi ha un canvi radical de mira, aquest és blanc o és negre. I per tant el PSC, sempre que pugui sumar gent potent, ho farà amb aquestes condicions. El programa i les persones. I jo no vull acolear, nosaltres no pactarem amb Vox. De cap de les coses. No fa falta que diem tot el que és, nosaltres no pactarem amb Vox perquè no tenim no coincidència ni els programes ni les persones. I per tant, no podria de cap de les maneres estar governant una persona en la que no me'n puc enrefiar, en la que no sé per on em sortirà, en què total estarà dient si jo sóc un lladre, com li fa a vostè. No, per tant, la lleialtat no només a les persones sinó a les institucions és molt important a l'hora de fer un pacte. Ara seré dolent, però en el cas de Vox, si Vox fes el mateix que Manel Valls a Barcelona, és a dir, donar els vots gratis, els acceptaria? Què vols? Surto corrents? El dia del plenari? No ho sé. O sigui, clar, jo no puc evitar. Si troba vostè una manera de poder evitar-ho, m'ho diu.
Bueno, en aquell moment no presentar-se a l'alcaldia. Sí, en aquell moment no presentar candidatura a l'alcaldia. L'únic que pot passar és que tu no... O sigui, abans votar un... Seria l'alcalde, l'únic regidor de Vox? No, jo de votar abans a un diríem, socialista que a un independentista, que és el que vam fer a Barcelona. No, però de veritat que baixem un moment a la terra. O sigui, què té a veure? El PSC no pretén que Esquerra renunciï a les seves idees independentistes de la mateixa manera que Esquerra Republicana en 4 anys ens va dir a nosaltres que teníem que renunciar a la nostra idea de federalisme i que aquí no importa tant. Mira, a Torredembarra van tenir un problema, tenien possibilitat de fer un govern molt bo i no el van fer. I és així, per les sigles, per lo que sigui, perquè aquesta filosofia de que no ho ja fem. El que és cert és que al final a Madrid tenim un president del PSOE que l'ha fet Esquerra Republicana per 2 vegades i es manté amb uns pressupostos que també li ha donat Esquerra Republicana. Els únics damnificats, al nostre entendre, són els ciutadans de Torredembarra, perquè podien haver fet un bon govern on tots potser estaríem millor, perquè hi ha persones del govern que surten corrents, i ho sabem tots, no fa falta. Surten esgotats. Surten esgotats. Vostè mateix està esgotat. Jo no estic esgotat. Per tant, crec que no... Sí, perquè això de que estic gastat ja ho heu dit massa. No, jo no he dit mai que està gastat. I acabo de dir que està esgotat. Jo no he dit que està gastat. I és una mala imatge de mi. La qüestió és que en un moment determinat es va produir un fet que va propiciar aquella situació. I ja està, i no hi vull donar més voltes. El cas és que estic d'acord amb que si podem treballar per Torredembarra, i això és el que he dit, que el que faci bo per Torredembarra és el que farem, sigui en majoria o no en sigui en majoria. El que necessitem és que Torredembarra hi surti guanyant, i això és el que farem també. El que no puc prometre és quin pacte farem i amb qui, perquè no sabem quin resultat serà. Evidentment. Ja es veurà. Ja es veurà, evidentment es veurà. El que està clar és que, evidentment, en Vox no votarem, però també hi pot haver algun altre partit que tingui alguna postura que no sigui del tot positiva i tampoc hi pactarem. I per això ho he generalitzat, perquè no parlo d'un de sol. En fi, que el millor per Torredembarra, el que es tracta és que no hi hagi pactes Frankenstein que es puguin trencar i que hi hagi un govern fort que aguanti tot el mandat, com que és la filosofia que hem mantingut sempre. Molt bé, ja per anar tancant el tercer bloc i el cara a cara, Trini i Gerard. Jo volia preguntar al Valentino, en molts municipis, avui a Barcelona, no sé si ha sigut avui una entrevista al Collboni, el Partit Socialista ha costat moltes postures en Junts. No sé si aquí a Torredembarra, no sé com ho valores, com ho veus, es parla de molts possibles pactes. Jo puc dir, i això m'ho explico a tothom, jo porto ja uns quants anys a Torredembarra, amb el PSC, perdó, a Torredembarra tots, al PSC. I dins del PSC, dins de la direcció, uns quants anys. I sent candidat m'ha enganxat amb el Iceta i amb l'Illa. I ells sempre m'han dit el mateix. Teniu les mans lliures per fer el que vulgueu. Sempre el que considereu que és el millor per la torre. Això és francament el que jo sé. Jo no sé si en els altres municipis es donen directrius o no, o es diu acosta't aquest o no. El Valentino no l'ha viscut mai des que dirigeix aquest partit i des que és secretari d'organització, que ja són molts anys, i per tant tenim les mans lliures per decidir en qui volem governar, sempre amb aquestes premisses que deia, programa i persona. La meva pregunta és, per exemple, al Valentino, el vostre eslògan és "Sou el canvi", pactaríeu amb Esquerra i això seria una continuïtat o una possible continuïtat? Quina és la diferència? O sigui, per què aquest eslògan i si pactaríeu amb Esquerra? I a l'alcalde Rovira m'agradaria preguntar-li com llegiria el cas o la suposada situació que es perdés la majoria absoluta o fins i tot es perdés les eleccions, si ho llegiria com un fracàs i si es tornaria a presentar les eleccions. A veure, d'entrada no contemplo que perdem i per tant no m'he plantejat tot això. Segona, tant si perdo com si guanyo, d'aquí 4 anys no sé què faré. Possiblement no em presentaré tant si guanyo com si perdo, per tant serien ja masses mandats. Si aquest mandat a mi presentat altra vegada és perquè sortim d'una majoria absoluta i entenc que haig de liderar aquest procés
de donar confiança a la ciutadania que m'ha donat en un mandat anterior. L'altra qüestió era com... Sí, com llegiria que partissin la majoria absoluta? Pues la majoria absoluta és una cosa molt fàcil de perdre, perquè la majoria absoluta, per la llei d'ON, havent-hi 10 candidatures, depèn molt de la participació. Si totes les candidatures que tenen poca representació no arriben als mínims i queden fora, és quan se reparteixen els regidors entre aquells que han tingut més vots. Però només cal fer un càlcul fàcil. Si algun d'aquests que es presenta ara, perquè hi ha una baixa participació, entra, ja no hi ha prou regidors per repartir entre els que en treuen més. Per tant, seria molt complicat de tornar a fer la majoria absoluta si hi ha una baixa participació. Si hi ha una participació alta, ja depèn una mica de qui arreplega els vots de la ciutadania. Per tant, és molt fàcil que la perdi la majoria absoluta i no serà un fracàs, simplement serà un fracàs de la democràcia si hi ha poca participació. Amb això coincideixo. Torredembarra necessita molta participació per tal de tenir una estabilitat que ens permeti desenvolupar-nos. I això és un missatge que crec que el meu equip també està convertint en el carrer. Torredembarra i molts municipis al final acaben quebrant perquè la baixa participació fa que els pactes siguin molt Frankenstein i per tant comencen a caure enmig d'un procés, enmig d'un mandat on ja teníem uns pressupostos aprovats i ara canviem aquests pressupostos perquè fem unes altres iniciatives. Altafulla es troba una mica així. Hem d'anar a veure que està molt lligat la participació a l'estabilitat que dona desenvolupament a un municipi com el de Torredembarra. I això també ho volem reivindicar abans de contestar-te. Nosaltres creiem que fa falta un canvi d'alcalde. De bon rotllo, però fa falta un canvi d'alcalde. Creiem que la relació de l'alcalde amb part de l'administració, de la ciutadania, no està sent encertada. I per això diem el canvi. El que volem proposar és un canvi d'alcalde. I tornem a lo mateix, programes i persones, ni esquerres, ni junts, ni programes i persones. I el que nosaltres trobem, si ens toca fer, si som guanyants i ens toca veure com ho farem, i si no ens posarem a disposició, que a mi això no ens amaguem, quan ens posem a disposició no passa res, és amb aquest programa i persones i aquestes lleialtats que no són personals, sinó de poder tenir una governança on tu, al final, no tinguis que estar mirant del costat perquè és un altre partit i si la iniciativa que fa o no, si la recolzes... I tot això hem de passar, perquè si no, Torredembarra no acabarà d'engegar. Totalment d'acord. Per acabar, una cosa que no ha passat mai a Torredembarra en aquests 44 anys de democràcia que hem tingut és una cosa que passa a molts altres municipis, que és partir l'alcaldia. És a dir, arriben a un acord dos partits i diuen 2 anys un i 2 anys l'altre, o 3 anys un i un any l'altre. Ho veuen un model possible per aquests 4 anys depenent de com quedin els resultats? En una situació que estiguessin molt igualades dues forces? Jordi, jo crec que no signarem un pacte ara. No parlo de vostès dos, parlo amb una altra força. Jo és el que anava a dir. Dic, no parlem d'això, ja arribarà si ha d'arribar. En principi no confiem en què guanyarem nosaltres i podem ostentar l'alcaldia nosaltres amb la col·laboració de qui sigui. Però no crec que ara haguem de dir 2 anys i 2 anys, 3 i 1, quins són el primer, el segon, l'últim, el primer, perquè en el cas que hi hagi una cosa així, haurem de fer una negociació i aquesta negociació tindrà tots els elements que hagi de tenir i per tant però no ho contemplem aquesta possibilitat. Doncs molt bé, a partir del dia 29 de maig o la nit del 28 ja aniran sortint coses. Molt bé, doncs hem arribat al final d'aquest cara a cara. Moltes gràcies als dos candidats, moltes gràcies al públic, moltes gràcies també al Gerard i a la Trini i moltes gràcies al Club Marítim per haver-nos acollit. I res, estem a la coda de la campanya, falten 7 dies i doncs el dia 28 ens veiem als col·legis.